Han començat les obres d'enderrocament de l'edifici del Col·legi Oficial de Pesadors i Mesuradors Públics. Aquesta actuació estava pendent des del 2014 i forma part de la intervenció que es va fer al voltant dels porxos d'en Xifré en el mandat de Mercè Homs. El solar és propietat de l'autoritat portuària i és ella qui fa l'enderroc i la posterior urbanització. Els treballs van començar fa uns dies i la idea, segons fons municipals, és que el solar que quedi buit d'uns 600 metres quadrats i qualificat com a zona verda tingui usos més veïnals. Vam tenir converses amb ells ja des de fa mesos o fins i tot anys, en el mandat passat ja es va parlar amb la gent del port també perquè hi hagués més usos veïnals i no pas un aparcament com hi ha i que per tant pugui ser una zona d'estada, una zona de jocs, una zona on poder passejar, una zona amb arbrat. Per tal de definir-ne els usos, el districte de Ciutat Vella va fer al mandat anterior un procés de participació amb veïns i comerciants de la zona. Tot i que ja ha començat l'enderroc de l'edifici, la urbanització posterior encara no té data fixada.